situar-nos a la Barcelona dels anys 80, és necessari començar doncs, anys abans, tenint clar que Barcelona va ser una ciutat que va viure sota l'opressió feixista d'una dictadura nacional catòlica durant prop de 40 anys. I això el que va provocar és que als anys 70 hi hagués tot un esclat, jo diria que d'humanitat, que significava que la població tingués una necessitat de canvi radical en el sentit de que després de prop de 40 anys d'opressió feixista, doncs la població, la ciutadania, necessitava d'alguna manera intentar prendre les regnes de la seva vida. I això, unit al moment en què, en el moment global històric en què va passar, és a dir, després del maig del 68 francès, després de tot el moviment contracultural dels Estats Units, dels moviments hippies, per dir d'alguna manera, de la lluita contra la guerra del Vietnam, els anys de la Guerra Freda, tot això el que va provocar és que a Barcelona, amb un ambient, amb un tarannà històric llibertari, la ciutadania fes un pas endavant i busqués un canvi social que anés molt més enllà del que finalment ha estat. I ara sí que podem valorar que el moment històric de la transició va ser una enganyina, però en aquell moment era més difícil de valorar i sobretot la ciutadania demanava un pas molt més gran del que finalment es va fer, que no va existir, no va haver-hi pas. Ens van vendre la transició com un canvi modèlic d'una dictadura feixista a una societat lliure i democràtica, però realment ara sí que es pot valorar clarament com que aquest canvi no va existir, va haver-hi una continuïtat des de les estructures feixistes a les actuals estructures democràtiques, és a dir, que les democràtiques no tenen res, i tot aquest fals canvi va estar marcat per uns punts que avui en dia són molt obvis. No és casualitat que en dos anys, 77-78, el Tribunal d'Ordre Públic, que era el Tribunal de la Justícia Feixista, es convertís en Audiència Nacional sense depuració de càrrecs dins dels jutges. La Brigada Político-Social, que era la brigada política de la policia, tot i que en teoria va desaparèixer, però els comissaris van continuar el seu càrrec. No és casualitat que el Partit Socialista deixés de ser marxista, no és casualitat que el Partit Comunista deixés de ser republicà, on s'ha vist un partit comunista monàrquic, i llavors tot això va desembocar en la pinça final que van ser els pactors de la Moncloa. ¡Huele! Això va esclafar completament els anhels populars de canvi social real. Uns anhels populars que, si bé en d'altres poblacions de l'estat espanyol poder no eren tan obvis, aquí a Barcelona sí que claríssimament hi havia una força al darrere que demanava aquest canvi. Contra els pactes de la Moncloa va haver-hi una manifestació a Barcelona al voltant, perquè és difícil de dir exactament quanta gent va haver-hi, però al voltant de 400.000 persones, va ser una manifestació unitària on la CNT va aconseguir arrossegar a les bases de Comissions i UGT, i després d'aquesta manifestació, des de Madrid, els capitostes de Comissions i UGT van fer una crida a l'ordre a les seves bases catalanes, i la següent manifestació contra els pactes de la Moncloa ja només la convocava CNT. Quan nosaltres, com a nens que fem el pas a la joventut a principis dels anys 80 i emmarcats dins del moviment punk,
que era un moviment provocatiu que girava al voltant de la música, molt anàrquic, però sense una base política i social clara, tot i que, òbviament, era un moviment conformat per joves antiautoritaris, quan nosaltres, arrel de diverses accions socials, com per exemple les primeres ocupacions de cases, les primeres ocupacions nosaltres les realitzem perquè demanem locals d'assajos, no exclusivament un espai per viure, sinó principalment el que necessitàvem era espais on trobar-nos i on poder desenvolupar-nos culturalment. Una altra de les accions que ens va empènyer, per exemple, va ser la nostra demanda de no voler anar a realitzar el servei militar obligatori. Òbviament érem antiautoritaris, érem antimilitars, no volíem anar a fer la mili, i aquest tipus d'accions més socials, més enllà, deixant enrere ja el nostre món musical d'origen, aquestes accions el que comencen a provocar és una repressió que nosaltres no esperem perquè no tenim aquest vincle social i polític, però òbviament quan comencem a patir la repressió en primera persona, això fa que ens anem acostant col·lectivament a organitzacions socials que ens ajuden a donar resposta a aquesta repressió, i principalment aquestes organitzacions socials són organitzacions llibertàries clàssiques, principalment els ateneus llibertaris. A mitjans dels anys 80, quan nosaltres entrem en contacte amb el moviment llibertari, diguéssim, que estava en caiguda lliure, i de les dotzenes d'ateneus llibertaris que havien existit als anys 70 a Barcelona, només quedaven tres: Ateneu Llibertari de l'Harmonia del Palomar, Ateneu Llibertari de Gràcia i Ateneu Llibertari de Poble Sec. El de l'Harmonia del Palomar va tancar molt aviat, abans de que acabés la dècada dels 80, i d'alguna manera el que va significar el moviment punk va ser un nou impuls per a aquest moviment llibertari, molt més basat en el moment, en l'instant en què vivíem. Per què dic això? Perquè el moviment llibertari dels anys 70 realment està molt vinculat encara amb la desfeta de la Revolució Social i de la Guerra Civil, i en canvi nosaltres ja no teníem aquella referència tan dins nostra, tot i que òbviament la vam estudiar i la vam assumir com una derrota pròpia, però d'alguna manera nosaltres venim molt més de la cultura post-maig del 68, molt més influenciat pel moviment situacionista, com ho havia estat al principi el primerenc moviment punk del Regne Unit, i llavors, clar, ens trobem en una societat encara en construcció, que és aquesta societat que patim avui en dia, aquest capitalisme disfressat de democràcia i barrejat amb una monarquia històrica que òbviament no té ni cap ni peus, no té cap base social, però que realment en aquests darrers 35 anys ens l'han imposat. El moviment punk el que fa, doncs, és impulsar noves formes de lluita, noves demandes socials, com el de l'ocupació de vivendes o la lluita contra el servei militar, i imprimeix, a més, una nova manera d'expressar-se i de lluitar per aconseguir aquests objectius, i és una forma d'expressar-se molt més agressiva, diguéssim, perquè el nostre entorn també és molt més agressiu que no l'entorn social que s'havia viscut abans de la Guerra Civil, per exemple. I parlo d'agressiu en el sentit de la globalització, de la transformació de la vida social en mercantilisme, de buscar exclusivament el benestar individual en comptes del benestar col·lectiu, de tot això que ha significat la globalització capitalista. O sigui, els joves llibertaris
que havíem arribat al moviment llibertari via moviment punk. L'any 1986 va ser el moment en què més força va tenir el moviment punk a Barcelona i va arribar un moment, un punt, en què el moviment punk barceloní va prendre els carrers. I això és el primer semestre de 1986, per diversos condicionants. O sigui, des del 81 fins al 85 el moviment punk comença a créixer, a autoconèixer, comença a assentar unes petites bases d'acció, a buscar el nostre camí, i d'aquesta manera el 84 ocupem les primeres cases. Això no funciona, en el sentit de que som reprimits, ens fan fora de les cases, són desallotjades, però ens apropem als Ateneus Llibertaris, comencem a participar en manifestacions de caire polític, diguéssim, i per primera vegada l'any 85 aconseguim un espai propi, que va ser el Café Voltaire. Really? El Café Voltaire era una barreja entre una associació cultural, un centre social i un bar. I era una barreja de tot això perquè tenia la forma legal d'associació cultural, per les tardes nits no deixava de ser un bar, però al mateix temps, com que obria, no sé exactament, però des de les 12 del migdia fins a les 12 de la nit aproximadament, això el que possibilitava és que molts joves punks ens trobéssim allà durant el dia i des d'allà planifiquéssim moltes activitats que si no les hauríem planificat. El Café Voltaire fèiem els fanzins, ens trobàvem la gent que feia ràdio, dibuixants de còmics, es feien exposicions, fèiem les pancartes per les manifestacions, planificàvem a quines manifestacions aniríem, etc. I allò va desembocar primer en una multiplicació del contingent humà de persones que hi col·laboraven, però d'altra banda això molt ràpidament va comportar una persecució policial molt bèstia. Aquesta persecució va desembocar en una nit d'abril de 1986 en què va haver-hi una macrorràtzia a Barcelona, una provocació policial molt clara, i vam tenir molts companys detinguts i fins i tot empresonats, i allò va provocar que per primera vegada els joves punks busquessin suports més enllà del seu entorn més proper per aconseguir que aquells joves sortissin de la presó. I es va crear una plataforma, que va ser una plataforma, jo crec, la primera vegada que es crea una plataforma antirepressiva en el sentit que ja actualment es coneix. Es deia PUAG, per aquesta agressivitat verbal de la que parlava, i PUAG volia dir Plataforma Unitària Antirepressiva de Joves. La veritat és que en aquell moment vam vèncer la batalla. Perquè vam aconseguir que totes les associacions de veïns, que els sindicats, tot tipus d'associacions juvenils, els Ateneus Llibertaris, òbviament, partits polítics de l'esquerra extraparlamentària, tothom va donar suport a les nostres demandes, que principalment eren la de llibertat dels empresonats. I allò va fer que totes les nostres accions sortissin als diaris i a la televisió, perquè fins i tot va haver-hi un moment, una tarda, en què una dotzena de punks ens vam encadenar a Plaça Catalunya per demanar l'alliberament dels companys i companyes. I el fet de sortir als mitjans de comunicació de gran tirada va fer que encara es multipliqués més la nostra activitat. Va ser l'any en què es va votar l'entrada o no a la OTAN, en el qual el Partit Socialista un cop més va girar l'esquena a la ciutadania d'esquerres, però fins i tot vam fer una marxa a Madrid on el moviment antimilitarista va llogar un tren per anar des de Barcelona a Madrid. Aquell tren estava ple de punks. La manifestació a Madrid amb columnes de punks catalans i madrilenys organitzats amb pancartes va ser una manifestació històrica. I clar, tot allò va espantar moltíssim el poder, però moltíssim. O sigui, valorant-ho amb el temps, te n'adones de que el poder, quan es començava a trobar molt tranquil·let després de la transició i havia aconseguit doblegar els moviments socials, doncs de sobte sorgeix un nou moviment
amb gent molt jove que no té experiència política, però en canvi té una energia i una vitalitat imparables, no? ¡Huele! Llavors, clar, a l'octubre del 86, Barcelona és designada ciutat olímpica i allà es va acabar tot. La repressió va continuar gradualment, cada cop més forta, i va haver-hi una tàctica de neteja del centre de la ciutat brutal. Mentre que nosaltres, durant aquells 4 o 5 anys anteriors, ens havíem anat apropiant del centre perquè els pisos eren vells, eren grans i permetien viure en comuna, eren baratos perquè eren vells. Els locals, exactament el mateix. Per què vam aconseguir tenir un local com el Café Voltaire al centre de Barcelona? Perquè era un cotxitril, era un local de mala mort que ningú volia llogar i que estaven a preus tirats. I allò ens permetia a nosaltres, doncs, fer les nostres activitats i desenvolupar-nos. Llavors, en el moment en què es declara Barcelona ciutat olímpica, hi ha una nova pinça econòmica, una tàctica de neteja del centre de la ciutat, i a tots aquells joves que buscaven formes de vida alternatives se'ns va fent fora del centre, tot i que no li va sortir a l'Ajuntament gratuïtament, perquè el fer-nos fora del centre va implicar que un parell o 3 anys després el moviment Ocupa, Llibertari, Autònom i Alternatiu es concentrés a Gràcia, Vallcarca i amb totes les cases ocupades que van permetre que durant els anys 92-93 hi hagués una forta resistència a aquest nou model de ciutat. Però, òbviament, sí que el fet de que Barcelona fos anomenada ciutat olímpica el que va significar va ser la mort de la ciutat antiga com nosaltres la vam conèixer. Sí, d'una banda, les primeres ocupacions a Barcelona, òbviament, tenen molt a veure amb l'efecte miratge del que feien els joves punks, doncs, a Alemanya, als Països Baixos, a Itàlia, al Regne Unit. Però, al mateix temps que tu comences a plantejar-te tot això, te n'adones de quina és la realitat del teu espai. I la realitat és que Barcelona era una ciutat deixada en aquest aspecte. Hi havia multitud de cases abandonades a les quals no s'hi feia res. I en el mateix moment d'ocupar per primera vegada, nosaltres ens adonem que si bé nosaltres intentem ocupar per viure d'una forma alternativa, hi havia famílies amb barris pobres que ocupaven per viure i que eren desnonats. O sigui, durant les dues primeres ocupacions de l'any 84-85, nosaltres vam anar a molts polígons a solidaritzar-nos amb gent pobra que eren desnonats de casa seva i que eren unes cases que havien ocupat perquè no podien pagar lloguers. Me'n recordo al polígon Canyelles, per exemple. La gent del polígon Canyelles en aquella manifestació flipaven, perquè l'any 85 que arribessin una trentena o una quarantena de xavals punquis amb pancartes, no desnonaments, casa per tothom, i aquella gent d'aquelles famílies pobres, d'aquells barris deixats de la mà de Déu, doncs la veritat és que flipaven i ens preguntaven, i nosaltres els explicàvem que creiem que era molt just el que ells demanaven. Llavors, tu, o sigui, això, clar, parlem de l'any 84-85, però aquests 35 darrers anys han sigut d'un abús econòmic per part de l'estructura capitalista immobiliària brutal, brutal. I arrel de les Olimpiades i de les diferents operacions urbanístiques, com el Fòrum de les Cultures, tots aquests grans events mundials que l'únic que pretenen és convertir una ciutat on viu gent, on viuen persones humanes, l'únic que pretenen aquests events és aconseguir marques i quotes de poder dins el mercat turístic, i passen per sobre de tothom. Barcelona, jo penso que és el gran model d'aquest sistema. O sigui, la Barcelona de fa 40 anys a la Barcelona d'avui en dia no té res a veure en aquest aspecte. El centre de la ciutat és patètic avui en dia, perquè no està fet pels barcelonins. I com es pot mantenir
una ciutat on el centre neuràlgic no admet els seus pobladors. És molt surrealista, però és tot l'engranatge capitalista que fa que a sobre els mateixos ciutadans, alguns òbviament, per sort no tots, doncs estiguin contents d'aquest model. No, és que jo vaig a qualsevol part del món i coneixen Barcelona. Però i tu com vius a Barcelona? Vius com el cul. I aquesta és la realitat. Clar, per quant s'han multiplicat els lloguers a la ciutat en 30 anys? I quin equivalent hi ha això en els salaris? Jo a la meva feina cobrava més fa 20 anys que avui en dia. I en canvi, els pisos és tot el contrari. Penso que no hi ha... És molt senzill d'entendre per qualsevol que s'ho miri amb una perspectiva d'humanitat, no? No amb la perspectiva de fama de la ciutat, no amb la perspectiva d'una escala de valors que no és real en les persones. Penso que aquesta és la qüestió, no? Què s'ha de buscar d'una ciutat on viuen persones? Doncs que sigui habitable per les persones. I òbviament no és una ciutat on els objectius... Barcelona no és una ciutat on els objectius dels que ens governen siguin fer-la habitable per les persones, sinó són uns altres objectius que no tenen res a veure amb la vida real de les persones que hi viuen. ¡Viene! O sigui, a veure, hi ha molts matisos, òbviament, eh? Jo, es pot parlar d'anarquisme, però parlant més àmpliament es pot parlar de persones llibertàries, de moviment llibertari, es pot parlar de moviment autogestionari. Jo penso que el moviment punk tenia un component bàsic, com he dit, que era l'antiautoritarisme, i llavors l'antiautoritarisme comporta doncs, que tu no creus en cap autoritat per sobre teu, tu et sents humanament autosuficient, però en canvi ets conscient de que necessites del suport d'altres persones com tu per desenvolupar-te en aquesta societat o en qualsevol altra. Val? Llavors parteixes de la col·lectivitat i penso que això és importantíssim. Hi ha una cantonada del moviment que és l'anarquisme individualista. O sigui, jo sóc molt individualista, però per sobre de la meva individualitat crec en la col·lectivitat i m'agrada molt participar amb altres persones en intentar desenvolupar-nos plegades i en fer activitats conjuntes. I llavors aquesta col·lectivitat està per sobre meu sempre i quan jo sigui part voluntària d'aquesta col·lectivitat. La llibertat de les persones per sobre de les entitats. Penso que això és bàsic. I quan parlo d'entitats, òbviament, em refereixo a estats, a governs, a partits, a sindicats. Les persones han d'estar per sobre. Però en una entitat no deixa de ser una federació de persones. Llavors, les persones que formen part d'una entitat han de vetllar perquè aquella entitat sempre permeti la llibertat individual. És a dir, no pot coartar per l'interès col·lectiu l'interès personal. Però al mateix temps, la persona ha de ser prou pacient, condescendent i respectuosa per permetre que, si és necessari, per l'avanç col·lectiu, tu has de claudicar. Llavors, òbviament, és un equilibri, és molt difícil d'explicar en quatre paraules, però unes qüestions bàsiques són l'autogestió, l'antiautoritarisme, l'horitzontalitat, en el sentit de que tots som iguals, tots tenim veu, tots tenim vot, però parlant de vot, el moviment llibertari el que sempre ha intentat és consensuar i no imposar-se. En un col·lectiu de persones llibertàries el que s'intenta és que totes les persones acabin arribant a la mateixa conclusió. De vegades és difícil, però aquí està la qüestió de respecte i de visió de futur, de dir, jo no estic d'acord amb això, però els meus companys ho veuen clar i jo claudico perquè crec que la col·lectivitat ha de tirar endavant i no posaré pals a la roda.
Jo penso que és un equilibri entre la meva llibertat i el respecte als altres. Partint de la base principal de que per sobre meu no hi ha ningú. I això és el que jo més defensaré. Només hi ha algú que té una decisió que jo acato, tot i no ser la meva, quan jo voluntàriament ho accepto. Mai, mai se m'imposarà res. Jo quan em refereixo a la contracultura dels anys 70, doncs em refereixo a aquella explosió de noves formes expressives que van sorgir d'un moment històric determinat que ve marcat, en el cas dels Estats Units, per la guerra del Vietnam, en el cas francès, pel maig del 68, el rock com a música base de la contracultura, però sobretot no el rock de l'Elvis Presley, sinó aquell rock dels granyuts que eren mal vistos per tots els papàs i mamàs. El flower power en l'aspecte de les flors i la natura enfront les armes i la destrucció, en el maig francès va ser força més agressiva la situació. Venia marcada per una societat sorgida després de la Guerra Mundial, però que al mateix temps, un cop vençut el nacionalsocialisme, accepta molts dels postulats nacionalsocialistes i els fa seus. No oblidem que aquesta societat democràtica anglosaxona i europea que coneixem assumeix molts postulats nacionalsocialistes i que molts dels militars i dels estrategues del nacionalsocialisme van acabar treballant a la CIA i a d'altres forces de control de masses del nou món. El maig francès són joves estudiants que decideixen que el que porten vivint des de la seva infància no és transparent i una mica doncs, el que nosaltres veiem ara, després de 35 anys de falsa democràcia, on no hi ha avenç social, sinó que hi ha retrocés social, doncs imagino que el maig francès ve una mica a significar exactament el mateix. Llavors, tot això s'uneix doncs, a l'experimentació amb substàncies estupefaents al mateix temps que és producte de la prohibició als Estats Units d'aquestes substàncies. La marihuana i tot això era legal, fins que un bon dia els governs van dir això no convé, i fins i tot ho van intentar amb l'alcohol. El que passa és que la màfia de l'alcohol era tan bèstia que no van poder. I d'altra banda, doncs, com que amb les màfies dels estupefaents van aconseguir molt ràpidament el control i això sempre ha beneficiat els poderosos, doncs òbviament han permès que continués sent il·legal per tal de poder controlar-lo. Llavors, de tota aquesta amalgama de situacions, doncs sorgeix la contracultura, que són noves expressions a través del còmic, a través de la literatura, a través de la música, i que es desenvolupen molt ràpidament perquè per primera vegada els mitjans de comunicació alternatius o no tenen una força ja globalitzada per la televisió, per les ràdios, cosa que fins aquells anys 60 doncs no havia existit. Les guerrilles europees, diguéssim, sí que tenen una base important en totes aquelles lluites d'alliberament nacional, principalment llatinoamericanes, però no oblidem que tenen una base importantíssima a l'Àfrica i a Algèria. Llavors, en aquest moment de... O sigui, és post-68, al 68 hi ha una explosió a nivell europeu molt centralitzada, diguéssim, comercialment o mediàticament a París, però que va tenir les seves expressions més o menys a tots els països capitalistes.
I llavors la frustració provocada, el desengany perquè el 68 no portés enlloc i la repressió ferotge que aquelles mobilitzacions d'estudiants provoquen fan que, òbviament, un sector del jovent es plantegi com canviar la societat, si es pot canviar amb simples manifestacions, si es pot canviar pacíficament i si hi ha alguna opció de plantar cara d'una altra forma que no sigui emprant les armes. I per què? Perquè veuen que la utilització de les armes sí que ha funcionat a països de Llatinoamèrica, per exemple. Llavors, la qüestió és que no es pot portar l'experiència de Cuba a Europa, per exemple. És completament inviable. Però això el que provoca és una barreja en aquest moment històric on per una banda hi ha aquestes èlits o vanguardies revolucionàries que sí que venen influenciades en molts casos per la nova utilització del llenguatge a partir del maig francès i del situacionisme, però d'altra banda hi ha tota una explosió també a les fàbriques de treballadors frustrats perquè veuen que la seva acceptació del model capitalista en quant a empresa, patró, obrer, treball assalariat no porten lloc, i tot això fa que d'una banda sorgeixin les èlits revolucionàries, les vanguardies, d'altra banda hi hagi tots uns col·lectius de base que donen suport a l'autonomia obrera. L'autonomia obrera és molt heterodoxa, però principalment aposta pels consells obrers com a dinamització social de la societat, i tot això el que fa és que a poc la lluita es vagi endurint i es creen unes xarxes a nivell europeu. Encara que en cada país la situació és diferent realment i la base ideològica és molt diferent. És molt diferent la base ideològica a Itàlia, on el marxisme té molta força, a la base ideològica a Barcelona, per exemple, on l'anarquisme té molta força. I en canvi, aquests grups treballen en xarxa. És a dir, membres dels grups autònoms armats catalans clarament llibertaris col·laboren, passen a Itàlia, estan empresonats a Itàlia, col·laboren amb grups italians, al mateix temps que grups autònoms italians molt marxistes col·laboren amb grups d'aquí. I això és el que s'entén la fraternitat de la pràctica. Estan en pràctiques iguals, potser l'objectiu final social no és el mateix, però es fa causa comuna per lluitar contra aquest capitalisme i anant més lluny, doncs, contra el model yanqui de societat mundial, perquè realment tot està controlat per unes figures desconegudes, però que són les que realment planifiquen el dia a dia de la societat a nivell mundial. I en aquest sentit, per mi, està claríssim que la societat espanyola tenia un camí marcat, predestinat, en quant a com evolucionar un cop mort Franco. I aquest camí s'ha complert fil per randa, excepte amb una condició, i és que el Partit Comunista havia de quedar fora de joc. El model espanyol ve marcat per Estats Units i per Alemanya, i aquest model el que implicava és que aquest partit pseudosocialista havia de portar les regnes de la nova societat, i el Partit Comunista havia de quedar fora i, de fet, havia de quedar en la clandestinitat i prohibit. El que passa és que ningú s'esperava que una persona tan indigna en aquest sentit, tan poc íntegra com el Carrillo, fos capaç de declarar el Partit Comunista com no republicà. I això és l'únic que es va canviar
del camí traçat per als Estats Units i per a Alemanya en el cas de l'estat espanyol. Really? Sí, els grups autònoms eren grups heterodoxes en el sentit de que no tots els membres eren anarquistes, ni molt menys, i sobretot hi havia molta gent que havia passat per partits marxistes, trotskistes, maoistes clàssics i que a poc a poc s'havien anat allunyant d'aquests partits perquè s'adonaven que aquests propis partits també els hi posaven barreres al davant. Però els grups autònoms hi ha una barreja ideològica on també hi ha components marxistes, sense cap mena de dubte. Llavors, eren heterodoxes, eren grups desestructurats. No hi havia una estructura, no hi havia caps, per suposat, no hi havia dirigents, per suposat, però ni tan sols hi havia en molts dels grups una estructura clandestina, sinó que l'estructura clandestina era la de les pròpies persones i els grups es formaven i es desformaven de manera espontània d'acord amb l'acció. És a dir, si s'havia de fer una acció i es necessitaven 10 persones, es buscaven 10 persones. I si s'havia de fer una acció i feien falta 3, la feien 3 i els altres 3 ni s'enteraven d'aquesta acció. Però van haver-hi accions a Barcelona on van participar gairebé 100 joves en xarxa. El que passa és que només 5, 6 o 7 o 10 d'aquells 100 joves sabien el veritable abast de l'acció. Hi havia 90 persones que es pensaven que era una acció petiteta de 5 o 6 i en realitat eren 100 persones actuant en xarxa autònomament. Hi havia moltíssima mobilitat. Els joves membres d'aquests grups podien ser detinguts o podien participar en accions aquí com a València, com a París, com a Milà. Hi havia aquesta afinitat en la pràctica que permetia que grups autònoms llibertaris participessin, o sigui, que en accions dels grups autònoms llibertaris participessin activistes de l'esquerra independentista o inclús de partits principalment trotskistes o alguns maoistes. No hi havia un purisme. I això penso que és molt important. Jo penso que els grups autònoms llibertaris dels anys 70 són el paral·lelisme als grups d'afinitat d'abans de la Guerra Civil, però la gran diferència ideològica és que, si bé els grups d'afinitat buscaven el purisme després d'anys d'estar embrutida la societat, la classe obrera, pel feudalisme, pel primer capitalisme, per unes condicions de vida indignes, I en un moment en què la classe obrera va intentar autoformar-se a través de les seves pròpies entitats, és a dir, biblioteques populars, ateneus llibertaris, etc., els grups autònoms buscaven, acceptaven l'impurisme perquè sortien després de 40 anys de dictadura on tot era repressió, repressió cultural, educativa, ideològica, política, repressió sexual. Llavors, després de tants anys de repressió, acceptaven qualsevol tipus d'impurisme i penso que aquí va venir el gran error o la gran derrota que va significar la introducció de l'heroïna o l'acceptació de l'heroïna per part d'aquests grups. Aquesta generació de joves va quedar completament desactivada en el moment en què molts dels seus membres i una gran part de la joventut es fa addicte. I en el moment en què es fa addicte significa que té una dependència i que aquesta dependència només es supera amb diners per comprar droga i deixar momentàniament de ser dependent. I en el moment en què el seu únic objectiu és aconseguir la seva dosi, aquesta generació queda doblegada i queda completament desactivada socialment. Really? Jo no sé, realment. Jo la sensació que tinc és
que no és casualitat que el técnico, o el, també conegut com Francisco Gálvarez, pel seu vincle amb els Gal, doncs fos comissari a Barcelona als anys 77, 78, 79, que és quan aquí hi ha la introducció massiva d'heroïna a l'entorn del moviment llibertari. No és casualitat que el 81 aquest home se'n vagi cap al País Basc i el 83 estigui demostrat de que l'heroïna està entrant al País Basc a través de les casernes de la Guàrdia Civil. Penso que és molt difícil pensar en una casualitat. Penso que aquest personatge va ser un dels artífacs d'aquesta actuació per part de l'Estat, d'aquesta utilització de l'heroïna com a arma. Òbviament, hi ha una altra possibilitat, però el que jo sí que assumeixo plenament és que ja va haver-hi una part d'inconsciència, d'innocència brutal per part de tot l'entorn. I tot l'entorn em refereixo, doncs, a les revistes llibertàries com Ajo Blanco o com Star, tot i que Star potser no es podria anomenar o classificar com a revista llibertària, però òbviament sí que era la revista que molts dels joves llibertaris i autònoms llegien i compraven, no? Llavors, el mimetisme aquest de que el Lou Reed canta heroin i es xuta i no sé què, i aquí va haver-hi una innocència, un desconeixement, òbviament, però no va haver-hi la capacitat d'equilibrar i de valorar quins podien ser els resultats de tot allò. D'altra banda, doncs, suposo que en un principi ningú pensava que allò enganxés d'aquella manera, que causés aquella addicció, que fos tan fàcilment manipulable. Hi ha una barreja, jo crec, de despropòsits inconscients, però jo sí que crec que en un grau o un altre va haver-hi una manipulació per part de l'Estat, i penso que és molt poc probable aquesta casualitat entre l'heroïna, el moviment llibertari català quan Francisco Álvarez era comissari, i l'heroïna, el moviment Abertzale del País Basc quan Francisco Álvarez era comissari. ¡Huele! I hi ha constància de que això havia passat abans amb els Black Panthers als Estats Units. Llavors, sí, clar, sempre estem entre la paranoia i el realisme. És molt difícil. Si és realisme, no sé si algun dia tindrem les proves. I si és paranoia, jo no em considero molt paranoic, tampoc, la veritat. Doncs jo penso que la manipulació de la paraula, la utilització errònia dels termes, doncs és una de les grans victòries del poder. Fa 35 anys una part important de la població assumia la possibilitat de la lluita armada. Parlem clarament, no? Avui en dia això és impensable, però avui en dia resulta que tots som no violents, excepte els que fa 40 anys que són violents, però que són violents fa 100 anys i que són violents fa 200 i 2.000 anys. O sigui, aquí la violència sempre ha estat principalment emprada pels mateixos, i són els que tenen poder, i tenen poder i utilitzen la violència per no perdre el poder. Llavors, la seva gran victòria és que en 30 anys de falsa democràcia han aconseguit que fins i tot els putejats, les classes socials desafavorides, siguin capaces d'assumir els seus plantejaments lingüístics i estiguin secs com per valorar el que realment signifiquen les paraules. En un cas proper, el cas de l'Ester Quintana, a qui li van rebentar un ull el 14 de novembre del 2012, una dona de 40 anys, petiteta, menuda, cap perill
per ningú, simplement per estar al carrer en un moment determinat que no tocava, en un lloc que no tocava, li van rebentar un ull amb una pilota de goma. Cremar un caixer no és violència. Hi ha un petit grau de violència contra un immoble, però no hi ha violència contra les persones. En canvi, quan una bola de goma et rebenta un ull, sí que hi ha violència contra les persones. Quan un mosso d'esquadra li trenca un braç amb un cop de porra a una persona que surt de treballar, aquí hi ha violència. En canvi, quan es crema un contenidor o es creua un cotxe en una manifestació, no hi ha violència. Hi ha una mínima violència contra un immoble, no contra les persones. Hem de crear tot aquest debat, hem de tornar a reapropiar-nos de les paraules, hem de ser capaços de discernir què vol dir cada cosa i no podem caure en seguir-li el joc als poderosos que mai baixaran de la seva poltrona voluntàriament ni pacíficament. Això ho hem d'assumir. Una altra cosa és fins a quin grau és acceptable avui en dia la violència, fins a quin grau està disposada la societat a acceptar actituds violentes, però hem d'assumir que pacíficament no hi haurà canvi social. No hi haurà canvi social pacíficament. I això ens ho demostren cada dia quan en una manifestació pacífica hi han més Mossos d'Esquadra armats que manifestants. Això ens demostra per què estan aquells Mossos d'Esquadra allà armats i són més que els manifestants. Estan allà exclusivament per provocar violència i respondre sempre amb major violència de la que pugui respondre ningú. ¡Viene! Sí, jo crec que la base de tot aquest nou discurs que ha arribat a l'estómac de les classes populars, la base és el benestar individual. Llavors, què estàs disposat tu a oferir per un canvi social? I les persones enganyades pensant que això que viuen és benestar estan disposades a oferir diners per un canvi social. És l'únic que estan disposades a oferir. No estan disposades a oferir un os trencat del seu braç. No estan disposades a oferir una setmana a la presó. No estan disposades. Humanament s'ha acabat amb la humanitat. Humanament s'ha acabat amb la humanitat. Les persones no assumeixen ni tan sols el que som. I és que som persones, hem nascut per créixer lliures i viure lliures, i si hem de donar una setmana de la nostra vida o un any de la nostra vida a canvi de ser més lliures, ho hem de fer perquè hem nascut per això. Llavors, hi ha tota aquesta tergiversació del que és benestar social, del que és una societat justa, del que és... Sí, què és una societat justa? És que no puguis fumar en un bar i que les fàbriques estiguin contaminant l'ambient? Això és una societat justa? O això l'únic que provoca és repressió individual? I totes aquestes petites coses, aquests petits detalls de repressió individual fan que constantment tu vagis assumint que tu has de tragar, has de callar per no molestar el del costat, i resulta que el del costat pensa el mateix que tu. Hòstia, que bé que estaria si em pogués fumar un cigarro aquí. Quin mal fa el meu cigarro en comptes de la ximeneia d'aquella màquina? Seient la mina de potassa que s'ha carregat els aqüífers de tota la comarca, s'ha carregat el Llobregat. Que li diguin a algú del poble de Sallent que no pot fumar al bar és patètic. És una tergiversació de la realitat tan alta, però clar, ara ja resulta que tenim dues generacions de persones que han crescut sota aquesta repressió, perquè parlem clar, és repressió, ni més ni menys. Llavors, és difícil canviar això, però d'altra banda, ara mateix tenim una xarxa social doncs, que fa 40 anys que no la teníem. I a poc a poc penso que la gent està començant a preocupar-se d'autoeducar-se i autoformar-se
i estudiar més enllà del que surt als diaris i a la tele, i penso que estem en un moment positiu. Hem de ser pacients amb totes aquestes, amb tota aquesta nova generació de moviments, de demandes, de protestes, de gent jove que demana coses per primera vegada. Hem de ser pacients. Hem de ser pacients perquè són gent que sorgeixen, que acaben de trencar l'ou. Llavors no tenen ni idea. Jo me'n recordo el dia del desallotjament de Plaça Catalunya, que hi havia gent molt jove, agafada, sentada al terra, i no s'atreviran a pagar-nos, no? Perquè, clar, som pacífics, estem aquí sentats, no s'atreviran. I ja veus si s'hi van atrevir. Què passa? El moviment punk, com he explicat, vam anar apropant-nos al moviment llibertari i a demandes socials per la repressió que se'ns va tirar a sobre quan nosaltres només volíem un local d'assaig, no anar a la mili, coses molt senzilles, no? Aquí passarà el mateix. Tots aquests nous espais, aquesta nova xarxa, jo flipo, per exemple, amb la xarxa de biblioteques socials, de biblioteques populars, que hi ha a Olot, la Biblioteca Social d'Olot, Josep Esteri Borràs de Berga, Federica Montseny de Móra d'Ebre, aquí a Barcelona tenim unes quantes. Hi ha tota una nova xarxa de centres socials, d'ateneus llibertaris. Això és perquè, per primera vegada en molts anys, en poblacions mitjanes o petites, hi ha un grupet que s'intenta organitzar. Llavors això jo no ho havia vist mai. Això permet que les propostes facin ruta pel territori. Llavors, tota aquesta gent que està més organitzada, moltes vegades jo em trobo en que és gent molt negativa en aquest aspecte, 15M, tot això, no? I jo penso que hem de ser pacients i que hem d'aconseguir que apropar-nos nosaltres a ells, a aquesta gent jove, i que aquesta gent jove s'apropi a nosaltres. Perquè moltes de les demandes són molt llibertàries. El que passa és que no tenen aquesta formació política, diguéssim, no tenen aquesta formació social, no tenen experiència, i en canvi nosaltres sí. Llavors nosaltres som els que hem de ser capaços de dir, amb aquesta demanda l'únic que aconseguiràs és que es canviïn la cadira. Amb aquesta demanda l'únic que aconseguiràs és que vagin a fer la volta a l'illa i et vinguin per darrere. I demostrar-ho amb fets de la història. I llavors aquesta gent s'anirà apropant a nosaltres. Hi ha moltíssimes s'està apropant. I a part, la repressió, òbviament, o sigui, hi ha tota una nova generació de joves que sorgeixen de l'entorn 15M i que venen a files autònomes, llibertàries. Mai havíem vist tanta gent al carrer. Per nosaltres era un somni. Llavors, si no som capaços d'aprofitar aquest somni, si no som capaços d'adonar-nos, hem de ser molt conscients de que des del sectarisme no s'aconsegueix res. A la CNT, a l'any 36, hi havia de tot. Hi havia de tot. I no vol dir que tots fossin els nostres germans, per dir d'alguna manera. Un sector important de l'esquerra independentista estava a la CNT. Hi havia els sindicalistes, hi havia els anarquistes, els feistes. L'única manera d'intentar aconseguir canvis profuns és tenint una base ciutadana popular sòlida. I per aconseguir aquesta base hem de ser pacients, respectuosos, assumir postulats d'altres que nosaltres, per nosaltres mateixos, no assumiríem, però tot per tal d'aconseguir una força humana capaç d'avançar envers una societat més justa. Bueno, democràcia és una paraula que ve del grec i, òbviament, avui en dia no hi ha poder popular. La voluntat del poble no té res a veure amb aquest sistema que estem patint.